Aquest any, el Festival Terra de Trobadors dedica la seva temàtica a l'art de trobar i a la jugleria al comtat d'Empúries. Per tant, els instruments i la música tindran un paper destacat en aquesta 32a edició. En connexió amb la temàtica, enguany el festival proposa la primera mostra medieval de cançó improvisada. Sí, com que estem parlant de lírica trobadoresca, de trobadors, de juglars, etc., un dels gèneres dialogats de la lírica trobadoresca és el partiment, que és una composició poètica o dialogada entre dos juglars o entre més juglars o més trobadors. I com que això, bueno, avui en dia coneixem molt bé les mostres de glosa, que això és una herència d'aquell temps, doncs hem fet la primera mostra medieval de cançó improvisada de Terra de Trobadors. I qui ho portarà a terme, això? Això ho portarà a terme les entitats, perquè hi haurà situacions teatralitzades en funció de la temàtica, o sigui, estaran representant tota aquesta trama que comença amb la inauguració i s'acaba amb la cloenda, el partiment n'és un trosset, diguem-ne, i elles faran com tot el fil conductor, amb la Marta Rius, que serà la nostra punicana i mestra de cerimònies, i llavors hi haurà els glosadors, uns quants glosadors habituals de l'escena de la cançó improvisada, que són, a veure si no me'n deixaré cap, són la Mireia Mena, la Mec, en David Ibáñez, l'Arnau Sargatal i m'estic deixant en Joan Font i la Núria Casals. I llavors a l'orquestrina tindrem en Guillem Ballàs, tindrem en Panxito i tindrem també la Marta Rius. Per tant, hi haurà aquests professionals i llavors el públic hi podrà participar. El públic hi podrà participar. A la cançó improvisada hi ha molts trossos que els canta el públic i els animem a que vinguin i que participin i que cantin ben fort. Tot això on ho trobarem? Al Palau dels Comtes, trobarem al Palau dels Comtes el diumenge 8 de setembre a les 6 de la tarda. Es tractarà, doncs, de cantar, però d'una manera singular, perquè sobre una melodia ja coneguda s'improvisa o es glosa una lletra creada en aquell precís moment. Glosa és el mot emprat a bona part dels llocs on aquesta activitat s'ha mantingut viva. També s'anomenen corrandes i qui compon una lletra i la canta és el corrandista. Si bé la cançó improvisada pot ser considerada un gènere en si mateix, té variants territorials que es defineixen en classes diferents de tonades o melodies. A les Illes Balears parlem de glosa, al País Valencià de les albaes, a l'Ebre de les jotes, a Lleida els gitanos han conreat els garrotins, les nyacres a l'Empordà i les corrandes les trobarien força esteses per tot el territori de Catalunya. L'enginy i la picaresca a l'hora d'improvisar les lletres són les claus de l'èxit del glosador.